Anem a aprendre com escriure amb el programa Word. Recordeu d'anar a obrir la carpeta PRI, doble clic, buscar el vostre curs i la vostra carpeta personal. Quan estigueu a la vostra carpeta personal, hem de crear un arxiu Word per l'ocasió. Cliquem al botó dret del ratolí, seleccionem Nuevo i seleccionem Nuevo documento de Microsoft Word. Recordeu que hem de borrar el que diu i escriurem, per exemple, Word, escriure, i apretem intro o cliquem fora. Un cop ho haguem fet, doble clic per obrir el programa Word. Fixeu-vos que aquí dalt apareix el títol. Ara el professor o la professora us repartirà un paper amb un text que heu de copiar en el Word i així aprendreu a utilitzar les eines principals del Word i del seu teclat. El text diu més o menys el següent. Per fer un títol, clicarem bloc majúscules i escriurem la meva escola. Intro per baixar a una nova línia. Ara desbloquegem les majúscules i escrivim el text. L majúscula, només una. Quan vulgueu fer només una majúscula, apreteu la tecla Shift, qualsevol de les dues, tot el rato amb un dit, i amb l'altre la lletra que voleu majúscula. I ara busquem l'apòstrof. I ara fem un altre cop una majúscula, la E. Recordeu que entre paraula i paraula heu d'apretar la tecla Espai. Per fer els accents, recordeu que primer es clica un cop l'accent i després la vocal. Per escriure un accent, primer heu de clicar l'accent, no us espanteu perquè no sortirà res, però després, quan poseu la vocal, sortirà accentuada. Després d'un punt, toca escriure una majúscula. També, accent primer i després l'E. Aprenen. Accent primer i després la I. Moltíssimes coses. Coma. I fins i tot, coma, menjar un bon. Fixeu-vos que també hi ha l'altre accent que hem d'apretar primer i després la vocal. Punts suspensius. Després dels punts suspensius, recordeu que hem d'escriure una majúscula. Recordeu que per baixar de línia heu d'apretar la tecla Intro. Quan acabeu, recordeu de desar apretant el disquet i ja podeu tancar.